Escalfar la veu és importantíssim per no fer-nos mal. Hi ha moltes maneres de fer-ho, però aquesta és la meva preferida. Igual que quan fem esport escalfem, les cordes vocals també s'han de preparar. La veu es produeix a la laringe amb el pas de l'aire que prové dels pulmons i la vibració de les cordes vocals. La veu té 4 qualitats: la intensitat, la duració, la velocitat i el timbre. La intensitat i la duració del so que produïm depenen de la respiració. És molt important hidratar-se perquè la veu treballi bé. Has de beure abans de començar a parlar. Un escalfament suau i una respiració profunda són claus per a una lectura fluida i sense forçar. Et proposo fer el següent exercici. Mou el cap a poc fent canó d'un costat a l'altre. Quan vagis cap a un cantó, inhala, i quan vagis cap a l'altre, exhala. Fes el mateix dient que sí, per allò de ser una mica més positius. Un altre exercici que pots fer per parlar sense forçar la veu és pronunciar sons sonors com v, z. Descomprimir la musculatura facial abans de projectar també és clau per a una dicció clara. Ho pots fer així o així. Oh, que bé! Prepara la veu per canviar de to i expressió. Ho pots fer amb un to més greu o més agut, amb més intensitat o menys, o dient una mateixa frase però expressant emocions diferents. Quan els de l'escola van descobrir que el senyor Layton era un entabanador, el van fer fora. Quan els de l'escola van descobrir que el senyor Layton era un entabanador, el van fer fora. Quan els de l'escola van descobrir que el senyor Layton era un entabanador, el van fer fora. Quan els de l'escola van descobrir que el senyor Layton era un entabanador, el van fer fora. En resum, abans de llegir en veu alta, hem d'escalfar la veu. Ho podem fer preparant el cos i la respiració, escalfant la veu amb sons sonors com activant la musculatura facial i preparant la veu per canviar de to i expressió. Va, et proposo un exercici. Prova de dir aquest recull de frases fent l'exercici de vibració. L'objectiu no és forçar el so, sinó deixar-lo sortir lliurement, encara que soni una mica imperfecte. Pots començar fent vibrar la inicial de cada paraula i després hi afegeixes tota la frase. Genolls flexionats i un petit rebot. Mans fredes, cor calent. Res fa més ric que saber viure amb poc. Figuera, codonyer i magraner volen l'amo carnisser. A aigua de desembre és neu sempre. O ara o mai. Coneixies aquests refranys i dites populars? Ara toca a tu. Hem escalfat tant que ara la camamilla se m'ha refredat.